Hola, bon dia. Per parlar de l'educació només dir que aquests pressupostos no donen resposta a cap de les demandes que hem fet la comunitat educativa, al govern, i a través de les reunions amb els múltiples grups parlamentaris ens hem reunit, ja sigui com a USTEC o com a comunitat educativa, via MUC, etc., exigint bàsicament 3 línies que consideràvem que eren imprescindibles per a l'educació pública del país. La primera era una mesura que intenta revertir les retallades aplicades l'any 2010, que és el tema de l'hora lectiva que encara tenen els docents retallada. En aquest sentit, el que explicàvem era que es va exigir a l'educació pública fer un esforç en la primera crisi, l'econòmica, apel·lant a unes mesures que no serien estructurals, sinó que serien temporals. Després de sortir de la crisi econòmica i després d'uns quants anys de creixement econòmic, enteníem que ara, a més, fruit de l'esforç que havia fet els docents i les docents en el moment de la crisi pandèmica, doncs calia revertir aquesta retallada, que a més suposaria la incorporació de 1.500 treballadors i treballadores a l'educació pública i que es podien utilitzar ja fos per la disminució de ràtios, ja fos per al desplegament del decret d'inclusiva, que és un element bastant important a desplegar. La segona proposta que fèiem era una disminució de ràtios, precisament per poder atendre aquesta diversitat i tota aquesta complexitat cada vegada més ferma en els centres d'educació pública. Volíem que la disminució de les ràtios fos estructural, no fos només provisional, i que no només fos a P3, com sembla que incorporen aquests pressupostos, sinó que fos a tots els grups de l'educació pública, tant a primària com a secundària. Entenem que no només es tractava de fer estructurals tots els reforços Covid, que això podia suposar ja una primera fase en la disminució d'aquesta ràtio, sinó que calia un petit esforç més econòmic per aconseguir de facto i de forma estructural la disminució de les ràtios a tots els cursos. I la tercera proposta que fèiem era una que anava directament a intentar ficar fre a la precarietat laboral cada cop més creixent, que era el tema aquest de suprimir les substitucions a 1/3 de jornada, que és una de les coses que també es van incorporar a partir de les retallades, i fer que qualsevol persona que entri a substituir en un centre educatiu doncs disposi de mitja jornada o jornada sencera, com ja havia esdevingut fa uns quants anys enrere. Això també suposa una incorporació d'hores en els centres educatius molt important, que tendeixen a millorar la qualitat educativa i faciliten els desdoblaments, el treball individualitzat, etc. És a dir, que amb aquestes 3 mesures d'alguna manera situàvem a l'educació pública en una prioritat. Entenem que el pressupost de la Generalitat, tal com diu la Llei d'Educació de Catalunya, la LEC, situa un 6% del PIB en inversió. Aquests pressupostos no arriben ni al 3% d'inversió del PIB. Això vol dir que directament s'incompleix la pròpia Llei d'Educació de Catalunya pel que fa a la fase d'inversió. Entenem que en el moment que es va aprovar la Llei d'Educació de Catalunya, la LEC, situaven aquest 6% no perquè fos un capritx, sinó perquè és la mitjana d'inversió dels països de la Unió Europea des de l'aprovació de la LEC fins ara, és a dir, 15 anys després han tingut el temps suficient per poder de forma prudencial anar incorporant aquest pressupost fins a complir la pròpia llei. Entenem que no hi ha voluntat política, que l'educació, pel que sembla, no és una prioritat en aquest país. Llavors això també ens situa en una mala posició quan s'intenten fer comparatives via informes PISA o informes internacionals. És a dir, ens estan demanant que amb la meitat d'inversió dels països de la Unió Europea arribem als resultats dels països de la Unió Europea 15, i això és una quimera, això és impossible. Això és com pujar a l'Everest amb calçotets i per tant, doncs això, nosaltres cridem a tots els grups parlamentaris a que no votin a favor d'aquests pressupostos si no s'incorporen com a mínim aquestes 3 mesures, que evidentment no arribaran al 6% d'inversió del PIB, però sí que d'alguna manera milloraria la qualitat docent i seria una passa de cares a fer una educació pública de qualitat.
I per acabar també aprofitar que estem en roda de premsa, una cosa que no és pressupostària però sí tornar a exigir valentia al conseller d'Educació de cares a blindar la immersió lingüística a l'embat que està patint per part de certs partits i per part d'intentar judicialitzar l'educació pública a Catalunya. Entenem que és el moment de la valentia i entenem que no hi ha cap cosa que generi més consens social que la immersió lingüística i per això també us cridem a la mobilització d'aquest dissabte que tindrà lloc a Barcelona a les